Ma invece che uno discutes per rodiar la tardor, que pot ser la més romàntica de ses quatre estacions, el cor se me comprimís al despertar-se l'enyor, que em retorna a la infància i vivències de llavors, que compartia en família, en amistats i en amors, que en la seva major part són en via d'extinció, pues quan l'edat no perdona, la barca talla el cordó. Aquells carrers intrincats sempre tindré de devoció, perquè evoquen els meus somnis distints indrets i racons que foren molts testimonis del pas de generacions. La placera de les maules, on jugaran a l'aló, a falta d'un altre lloc que resultarà millor, pregant-li a Consolito que s'empujarà al balcó per despenjar la pilota que algun ruc de carregó havia enviat fins allí per fer-se entrenador. Si la català es negava, calia fer migració a partir des de Raspall, en un seu, allà al carreró, o anar a tocar portes i a fora al carrer Major, on la rulla s'encenia i sempre es deia de tot, a caçar-nos a pedrars fins a l'altre dimanyós. O pujar a la comuna per fer que lladrar la pos del dicó allà en la penya, on volaven els coloms, per tal que es feia un penet i ens perseguiren un tronc. A cada conill de poquet, aquell manec mecànic maniós, anaven a prendre el peu mentre s'obria un motor. Tot això sense altre ànim que es posarà nerviós i li soltaren tornillos i foren quan més millor, discutint de propietats de fruites com el meló, pomes, raïm i taronges, que era la seva visió, per dir-se vegetarià quan menjava per mil dos, fins que em deia, què has dit antes? Tallant la conversació i pegar-li dos dies voltes a la mateixa qüestió. D'allí, dret a la caseta del Diva del meu del Sol, nomenat també Rafael per a replegar pinyons i espantar-li les gallines, segons fos una inspiració, abans d'anar a Can Miquel, el catalí, el cantó, d'aquell que resta melos des d'on s'obria el taló, per seria fer defecte aquell vinet de xaló que el deixava un poc bufat i el posava que feroç, per cridar-li ben fort fallos i replegar a sarrós, mostra'm la cara que fas i no t'amagues, cabró. El diumenge a Cabufarra, després d'ici del sermó, compraven dos dipolies a magatzemar al frontó, que estaven alçant de tandes a la terra del rector, fent de queixar el tiquant, que sempre es deia collons, per guanyar-me dos pessetes quan hi ha que callar, senyor, i ha que tota aquesta tropa em mareja com un pol, que pica, ix cap ací i ataca el televisor, que si se senten aquestos, els gols em deixaran sols. A cada vora del refugi, coronant del camí el pou, on només passava la porta un apetitós olor, s'impregnava el meu nas, vendria cap a l'embor, on ella s'aposentava per alejar les cançons que m'eren familiars des que vaig ser un nadó, mentre passava les coques de pebrera de lleixons, que eren un plat per un rei si portava xam de lloc, i quan em veia la Clara treia tota l'emoció i en una forta abraçada prèvia el sonor de tot, i de tots els pastissos de la seva degustació, posava a inícia contalles que em feien perdre noció de les hores, les setmanes, el fred o la xacobor. No mai tindré un partís, com ja canant de boxot, pues aquells vells atenders que vestien de blancor l'ombra del plat de l'arena des del friant de fredor, i en flor, obrint primavera, sense un mínim soroll, formarem per mi un oasi d'inoblidable cantó. D'estampes com les que cite, hi ha més d'una versió, al formant part de l'essència de l'esperit llaurador, amb una gent que d'exemple d'un poble molt complidor, per molt que el cel d'arrenar fos sempre un barri celós, per anar d'estrem a estrem com una creu obsessió. Pues de la fabilitat no li ha res que no, cap al que plega de fora i es gasta un par dels dos, avui encara passa a enrocar-se sense rendre cap raó. Si el que proposa la cosa és un dedís de l'entorn, el que es nega el pa i la sal sol prestar la condició. I arriba a treure's un ull, sin veïnar, es treure's dos. Per molt que sempre era lògic el donar explicació, tal com va passant els anys, es permet que el menor,
distanc la gent del banda i cau en la de raó. Ja ho ha dit Jesucrist, passant prop de Jericó, ningú es profeta de la terra en la que arriba el món. I en el meu benidoleig resulta exageració. La idiosincràsia que es gasta en profusió resulta imprevisible segons pinta l'ocasió. Terra benidolejant, fons de grans contradiccions. Si no tinc el meu abast, la nostàlgia em fa tristor. Més quan m'apropi a tu, em provoques tal dolor que m'obliga a ajudar-me per no sentir la remor d'aquest magma intendescent que tens al teu interior. Aquest debat que et sacseja no em motiva el rencor. Pues vull que el dia que falte m'enterro al teu pols i quedar en companyia dels humils predecessors que es prengueren la vida quasi com una passió. Ells mos van llegar l'obra que és digna d'un faraó. Comença a ser que del poble que surt de l'excavació 5 metres sota el Girona a força de llumir lloms al llarg de tot un trajecte que abasta l'extensió de travessar tot el terme fins quasi l'assecador on fora el lloc escollit per fer la combinació que ha mesclat l'aigua de riu amb esforçada sud i així poder-los permetre el sobreviure en honor.